victòria contundent per 1-3. El 0-1 l'ha fet al minut 24 Fernando en traure esta falta directa. El 0-2 hi ha arribat en la segona part i l'ha marcat Gatto en rebre la passada de Fabiani. Era el minut 53 de partit. Amb el 0-2 ha estat a punt d'arribar el tercer per a l'Alcoyano en este llançament d'Adrià que ha anat al pal. Minut 76. Després del rebuig del porter Maestro, retalla diferències Guillem. I al minut 88, canvi d'orientació al segon pal i penal del porter Rafa Leva que atropella al davanter Javi Rodríguez. El mateix Javi Rodríguez ha aprofitat per establir el definitiu Samboyà 1, Alcoyano 3. El primer xut a porta del partit ha significat el 0-1. Jugada de Sergi que culmina a l'eix de gran xut. Era el minut 13 i els balears es posaven per davant. La cosa haguera sigut pitjor si no tercia la intervenció del porter local Reguero en guanyar-li este mà a mà a Sergi Enric. En el minut 40 esta entrada d'Omar ha deixat el Gandia en 10 en vore la segona targeta groga. Este fet ha donat ales als blanquiblaus que en el 45 han pogut empatar en esta acció d'Álvaro que hi era i rebutja amb el cos. Es jugava el minut afegit quan ha arribat el gol de l'empat. El seu autor ha sigut Rubén Sánchez que ha engaltat este gran xut que entra després d'impactar en la soca del pal. Als inicis de la represa han pogut marcar els locals. Córner que vota Álvaro i Jonathan Assoles remata de cap fora. En canvi, en el minut 23 han pogut desfer l'empat els visitants. El cap de Víctor Pereira ho ha impedit in extremis. Nova ocasió per al Gandia, també a baló parat. Trau Víctor Pereira, la deixa Sant Julián i Cristian remata alt amb tota la porteria per davant. Crec que per el treball que heu fet els dos equipos se mereixen guanyar els dos. I jo crec que apurant un poc el Gandia en un xor menys se podia haver guanyat més mèrits. Continuem analitzant partits de segona B amb protagonisme valencià. L'Alacant suma ja la quarta derrota consecutiva en perdre avui davant el Sabadell per 1-0 i a casa a Alacant. L'equip català ha fet l'únic gol del partit el minut 38 de la primera part, obra d'Isaac Cuenca. La renda forastera encara podria haver sigut major, més ampla, però no ha tingut sort en algun que altre remat. En definitiva, l'equip de Borge, que no trau punts i això el deixa estar en la part baixa de la clasificació. Nos faltó, pues eso, nuestro momento, haber hecho pues alguna de las ocasiones que habíamos tenido y probablemente ahí hubiese cambiado el partido, ¿no? Ellos se encuentran con una jugada en la que hacen el 0-1 y a partir de ahí, pues bueno, todo se complica más, ¿no? Y la segunda parte, pues lógicamente aparecen muchas cosas que hasta cierto punto es normal, ¿no? El cansancio, una semana de 3 partidos, jugadores que ya habían dado, yo creo que lo mejor que podían dar. A Folletes, el Benidorm s'ha posat per 1-0 a l'Atlètic Balears, però les ocasions del molt n'ha tingut l'Atlètic Balears a Benidorm. Per una vegada el porter local Òscar i altra defensa benidormera han rebutjat el perill. Una càrrega de sort que ha servit l'equip de Roberto Ranero per a sumar 3 punts molt valuosos. El Benidorm ha sumat 3 punts importants davant un Baleares que ha disposat de nombroses ocasions per endur-se el partit. Però la primera aproximació de perill ha sigut per al Benidorm, però Xupe no ha pogut ficar el baló en la xarxa. El Baleares, que ha tingut les opcions més clares, ha avisat en el minut 30, però el porter Òscar ha estat molt encertat. L'equip local ha respost poc després. Xupe no pot engaltar bé. I quasi acabant la primera part, el jugador del Baleares, Valentín, estavella el baló contra el pal. Sobresalt i cap als vestidors. En la represa, una altra ocasió del Baleares que la defensa trau davall dels pals. L'aval no s'ho podia creure. 7 minuts després, el gol del Benidorm. El Baleares ha acabat amb 10 jugadors per l'expulsió de Tolorreus, encara que ha tingut ocasions per empatar el partit. Estamos muy contentos del partido que hemos hecho. Yo creo que si no ha sido el partido más completo de la temporada, estoy por decirte que casi, ¿no? Yo creo que hemos sido superiores en casi todo y a lo largo del partido.
Més gol de segona B, l'Ontinyent no ha pogut passar de la derrota per la mínima davant el Badalona, encara que ha sigut en els postimers de l'encontre. Hem vist una ocasió de l'Ontinyent ara mateixa. Un Ontinyent que ha acabat amb 8 futbolistes, desfet arbitral, 3 expulsats de l'Ontinyent. Ahir van prendre ja els resultats de targetes, groga i roja. Expulsat, darrere expulsat a la fi amb 8 futbolistes, i en el minut 87 Alejandro Vázquez aconsegueix el gol de la victòria per al Badalona. Minut 87, quan jugava ja en 8 homes l'Ontinyent. A la fi de l'encontre, este resultat de la mínima, derrota de l'Ontinyent en un partit que ha merescut algo més. Després d'aquestes imatges en les que he vist a l'Ontinyent perdent a Badalona per 1-0 i quedar-se en 8 homes, anem a Lleida. Lleida-Castelló. Un Castelló que tampoc ha estat 3 punts en Lleida. I els gols han perdut 3-0. Gols d'Eizaguirre en el minut 30, el 1-0 per al Lleida, jugada que veiem ara. És el 1-0, minut 30 del partit, gol d'Eizaguirre. Ja en la segona part s'ha acabat el primer temps, i ja en la segona part el 2-0 arriba en el minut 80. Aquesta és l'ocasió, una de les ocasions de les poques que ha tingut el Castelló en el partit d'avui. I ahí ve el gol, el segon gol del conjunt de Lleida. El remat del central Adrià l'havia posat a rematar un córner i a la fi troba porteria. I ahir una nova ocasió del Castelló que no acaba de rubricar la futbolista blanc i negre. Hi ha una nova ocasió, minut 89, postimaries de l'encontre, i d'en fals del porter del Castelló, i Sheikh Saad, un maurità de 9 anys, aconsegueix el tercer gol i definitiu per al Badalona. I poques coses que deien per afegir en el Cira. Entre la Cira i l'Hospitalet, un empat 0 que dona a entendre també que un partit sense massa ocasions per a ningú, que s'ha resolt amb l'empat. Un punter per a cada un dels dos equips. La Cira que continua puntuant, ja que ha anat traient punteig per així també de la part baixa de la classificació en una categoria a la que acaba d'arribar el conjunt de la Ribera. És el Cira 0, Hospitalet 0. Veus la classificació i la diferència de punts entre els equips és mínima, no? En 6 jornades, excepte els equips que, Sant Andreu i Orihuela, que són els equips que estan allà dalt. Si veus la classificació, tenim 4 punts, però ahir realment estàs prop de en qualsevol moment que canvien les coses, de tirar per cabal, des de luego.